40.053 persones cridades a participar. Han participat 4.060. Això vol dir que han participat un 10,55%. L'opció de l'Ambra ha rebut 1.544 suports, això vol dir un 38%. L'opció de gasòmetre ha rebut 2.491 suports, això vol dir un 61%. Altres, que són vots nuls, vots en blanc, han estat 25, és a dir, un 1%. Això són els resultats generals del procés participatiu. Alguna pregunta? Ara és la suma de Gran Via Sud? No, això és tot. Això és tot. Ara donaré els resultats, si voleu, taula per taula. Sí? A Gran Via Sud el resultat és, la taula 1, el cens era 1.537 persones cridades a participar, el número de persones que han participat eren 174, això vol dir un 11,3% de participació. L'opció Alhambra ha rebut 141 suports, l'opció gasòmetre 32 suports i butlletes nules, una. La mesa 2 a Gran Via Sur, que tenia un número de participants del cens en 1.689, el número de participants que han votat en 182, l'Ambra ha rebut 150 suports, gasòmetre 31 i només amb aportacions hi ha hagut una butlleta i una butlleta, no, i res, les altres ni butlletes blanques ni butlletes nules. La mesa 1 de Santa Eulàlia, el cens era de 8.306 persones cridades a participar, han participat 807 persones, l'Ambra ha rebut 262 suports, gasòmetre 544 suports, ha hagut un vot en blanc i 0 vots nuls. En la mesa número 2, 7.178, número de participants 790, suports a l'Ambra 259, a gasòmetre 525, només aportacions 2, vots en blanc 1 i butlletes nules 3. I passem a la mesa número 3 amb 8.355 persones cridades a participar, han participat 812 persones, suports a l'Ambra 319, a gasòmetre 487, només aportacions 3 i 3 butlletes nules. A la mesa número 4, 6.941 persones estaven cridades a participar, han participat 749, a l'Ambra 226 suports, gasòmetre 509 suports, hi ha hagut 2 vots en blanc i 6 butlletes nules. A Santa Eulàlia el cens era de 6.040, perdó, Santa Eulàlia, a la cinquena mesa de Santa Eulàlia 6.047 persones estaven cridades a participar, han participat 552, a l'Ambra ha rebut 187 suports, gasòmetre 363 suports, hi ha hagut 2 butlletes en blanc i nules cap. Per tant, aquests són els resultats generals del procés. Moltes gràcies a tothom que ha participat, a tota la ciutadania que ha vingut i a vosaltres que heu estat aquí durant tota la jornada. Moltes gràcies. Un aplauso a la gente que ha estado trabajando. Sí.